Hola, em dic Vicenç i per les que no em coneixeu, en aquest canal trobareu tot d'opinions, reflexions, pràctiques i tècniques relacionades i vinculades amb la pràctica del ioga. Avui em ve molt de gust de compartir-vos el fet de conformar-nos o transformar-nos. La vida diària, la proposta és la transformació. El que passa que en moltes tenim resistències, no? I de vegades utilitzem la pràctica per conformar-nos en comptes de transformar-nos. Què vull dir amb això? El dia et demana, no?, que les coses siguin transformades i et posa en situacions d'estrès, et posa en situacions que són realment incòmodes perquè des d'aquesta incomoditat pugui generar moviment per transformar aquella situació. I de vegades s'utilitza la pràctica del ioga per sostenir allò en comptes de per transformar. Em refereixo que vaig nerviós, la vida m'està dient que generi aquells canvis, però vaig un dia a la setmana a practicar ioga i em permet anar sostenint allò que el que realment vol ser transformat. Està bé, jo ho he fet i ho estic fent moltes vegades i ho veig. Simplement és posar-hi mirada i reflexionar sobre això. I en aquest vídeo el que veurem és quines eines ens dona la pràctica del ioga per realment acompanyar i generar aquesta transformació. Aquesta setmana amb els alumnes veiem que compartíem que érem com una gran tuberia, que aquesta tuberia està bloquejada. Aquesta tuberia hi ha diferents espais on hi ha bloquejos, tensions, conflictes que impedeixen que el flux vital circuli i que la pràctica del ioga el que ens proposa de vegades és com una gran ventosa que el que ajuda és anar destapant tots aquests taps, tots aquests bloquejos, totes aquestes tensions, perquè realment el flux vital pugui fluir d'una forma més lliure i poder generar aquests canvis, tindre la força, la voluntat i l'energia per generar aquests canvis que ens demana la mateixa vida. Si et pot interessar el vídeo, continues veient-lo i seguim. Bé, si segueixes veient el vídeo és que estàs interessada en saber o conèixer quines són aquestes eines que ens comparteix la pràctica del ioga per realment tindre aquest foc, aquesta energia, aquesta vitalitat per poder transformar les coses que ens limiten. Aquesta setmana, com us dèiem els alumnes, el que veiem era som com una gran tuberia, que hi ha diferents bloquejos i que la pràctica el que ens ajuda és com una gran ventosa a desbloquejar, a alliberar-nos d'aquests bloquejos. Molts d'aquests bloquejos estan relacionats en diferents àrees de la nostra vida, també estan relacionats i vinculats en el nostre cos en diferents espais del nostre cos físic, no? Uns estan més relacionats amb el que seria l'aparell excretor, altres l'aparell reproductor, altres el que és l'aparell digestiu, altres el que és l'aparell cardiovascular o respiratori, d'altres el que és la part de la comunicació. Si comparteixo això no és perquè jo els tingui destapats, sinó perquè realment puc veure molts dels nusos, bloquejos, que estan dins d'aquesta tuberia. Com més practiques, més te'n dones compte que hi ha grans nusos, grans anclatges, que impedeixen que el flux energètic pugui circular. Aquests espais estan relacionats i vinculats, evidentment, els que coneixeu la pràctica del ioga amb els xakres, i anem a veure quines pràctiques proposa realment el ioga per alliberar-nos, o algunes de les pràctiques que proposa la pràctica del ioga per fer conscient els nuts, per aprendre-t'hi a vincular i relacionar amb ell, i que sigui transformat des d'aquesta energia femenina, no des de la lluita, no des d'arrencar o trencar amb aquest bloqueig, sinó des de familiaritzar-te amb ell, veure, conèixer-lo, respirar-lo i transformar-lo i que es pugui alliberar. Que és més una acció de deixar anar que una altra cosa. Llavors, algunes de les pràctiques que s'utilitzen amb el ioga, per exemple, és el nada ioga, el ioga del so i la vibració. Amb el ioga del so i la vibració es convida a portar la consciència a cada un d'aquests espais que compartíem, la zona del coll de l'úter, la zona del perineu, pubi sacre, l'aparell digestiu, l'àrea del pit, el coll, l'entreceia, aquest espai que en diuen bindu, on els hindus porten la coroneta, i a dalt de tot. I en aquests espais hi canten, per exemple, les notes musicals. En hindi és sa, re, ga, ma, pa,
da, ni, sa, no? I a través del so és com anar harmonitzant, és com un gran instrument que el que ajuda és anar harmonitzant aquests espais. Evidentment, quan tu portes la consciència en aquest espai, moltes vegades el que et connectes amb el bloqueig. Veus que aquella nota musical no s'expressa, o n'hi ha unes que et costen més que les altres. També de vegades es canten els bijamantres, que són els mantres llavors, lam, bam, ram, yam, ham, om, mom, om. També s'utilitza la pràctica física. Les postures, quan les fas, en comptes de fer només la postura física, portes la consciència a aquell espai que està treballant més d'intensitat, de vegades aprens a vincular-te i a relacionar-te amb aquella àrea que hi ha el bloqueig. Per això moltes postures que ens són realment incòmodes són les que realment necessitem més, perquè és aquella incomoditat que et permet veure a quina part del teu cos hi ha el bloqueig, aprendre a vincular-te i relacionar-te amb aquell bloqueig i poder alliberar-te d'aquell bloqueig, que s'ha somatitzat a nivell físic, però en realitat és a nivells molt més subtils. És una emoció que s'ha quedat encallada en aquell espai, és un patró de pensament que et limita i està en aquell espai. Llavors, la pràctica física, la postura física, el que et convida és anar treballant aquella zona i, com si fos una ventosa, ajudar a que allò es desencalli perquè el flux energètic pugui circular una altra vegada d'una forma més lliure. Evidentment, la pràctica de respiració, pràctiques de pranayama, pràctiques de respiració ajuden molt a desbloquejar Kapalbhati, Bhastrika, són pràctiques de respiració, per exemple, de foc. Ajuden molt a destapar. Pràctiques com la respiració ujjayi i una petita contracció de la zona de la glotis. Quan tu fas la pràctica física, si a més hi afegeixes la pràctica de respiració i visualitzes aquest canal i visualitzes aquesta tuberia i et vas connectant amb les incomoditats, els nusos i els bloquejos, la mateixa pràctica de respiració t'ajuda a anar desencallant, desbloquejant totes aquestes tensions. Els mudras, les bandes, en realitat les pràctiques de meditació treballem a nivell més subtil, no? Però també a nivell físic, perquè quan te sentes en postura de meditació connectes amb les incomoditats físiques, t'ajuda a veure aquells bloquejos que estan en aquelles parts físiques. Quan comparteixo tot això és perquè, com més practico, més me'n dono compte de molts bloquejos d'aquesta tuberia lo bloquejada que arriba a estar. Més me'n dono compte de que tinc un virus en aquest espai, de que tinc un altre bloqueig en aquest espai. Com més practiques, de vegades més te'n dones compte de patrons subtils que estan com molt anclats, com molt profuns, no? I són realment aquests tan profuns els que ens condicionen. Què vull dir amb això? Que quan us ho comparteixo no és perquè hagi desbloquejat res. Sí que és veritat que la pràctica m'ha permès desbloquejar-me de moltes coses i sentir-me molt més lliure, però com més practiques també te'n dones compte de la profunditat d'alguns nusos que estan anclats en aquest sistema, no? En aquest personatge, en aquest cos, i lo rica que és la pràctica per anar-los alliberant també, no? Llavors la invitació, com sempre, d'aquests vídeos és practicar, practicar i practicar, buscar llocs on et comparteixin la pràctica del ioga, on compartir amb d'altra gent. Aquesta setmana també veiem amb els alumnes, una de les coses que hem fet a les classes és generar comunitat, perquè amb el ioga es coneix com la sangha, no? La família espiritual. El fet de sentir-te recolzada, recolzat per les companyes i els companys et dona la força per realment fer la teva pràctica a casa i obrir-te a anar desbloquejant tots aquests espais, tota aquesta tuberia, perquè quan l'energia circula, flueix, porta més llum, no? Si tu vols il·luminar un espai molt gran, necessites de molta energia per posar llum en aquell espai. Si tu vols il·luminar cada una de les àrees de la teva vida, necessites que hi hagi molta energia si volen ser il·luminades totes aquestes àrees de la teva vida. Llavors, aquesta energia, si es veu encallada, tapada per tots aquests bloquejos, no pot arribar a portar llum a tots aquests espais. Llavors, d'aquí també il·luminar, no? Anar posant llum a cada una de les àrees de la nostra vida. Res, espero que et sigui de profit, però sobretot que et connecti amb la il·lusió de practicar,
que et connecti amb les ganes de practicar. No que sigui una cosa teòrica, sinó que et connecti amb el divar. Em poso a meditar, em poso a respirar, em poso a practicar. Hi ha d'altres formes, altres tradicions, però el ioga n'és una i per mi molt profunda. Hari Om Tat Sat, moltes gràcies per compartir i seguim. Salut!